tranquil. Quan queda temps? No ho sé, perquè estava gravant un col·lega. Estava gravant un col·lega i pensava que he parat el meu. 1 minut i mig. Guillem, vas guanyant de 8 punts. Calma! Calma, que vas guanyant. Que no faci bogeria. Punts de pollo tot el rato, Guillem. Punts de pollo. Que es relaxi, que va guanyant. Aguanta, Guillem! Aguanta! Hòstia puta, que aguanti! Que aguanti la posició! Sí, Guillem. Molt bé, Guillem! Tenca això. Tenca la guanya. 2 segons. Va, que aguanta, que ja està, ja està. Ja està.